I els qui també van actuar aquest cap de setmana van ser els Xiquets de Tarragona, que van descarregar la clàssica de 8 a Sabadell. Ho van fer en la primera actuació després de la dimissió el passat divendres del fins ara cap de colla Sergi Feijó. La irregular temporada que estan duent a terme els matalassers i les baixes produïdes a la junta tècnica al llarg de la setmana passada han acabat provocant la dimissió de Feijó. Ara, aquest mateix dilluns, la junta directiva nomenarà una junta gestora basada en noms que ja eren a l'actual tècnica i algunes noves incorporacions. Una junta que deixarà vacant el càrrec de cap de colla fins a mitjans de novembre, quan un cop acabada la temporada es celebraran eleccions a la màxima figura dels matalassers.